Molt bona vesprada. Anem a donar començament al ple ordinari del mes d'octubre en el següent ordre del dia. Primer punt de l'ordre del dia, lectura i aprovació o aprovació de l'acte de la sessió anterior. Alguna coseta per dir a l'acte? En l'acte, en l'apartat 5, quan s'està parlant de la sessió del centre de dia a la conselleria per a fer el centre de salut, jo faig una intervenció i bueno, en l'acte no s'ajusta massa a el que vaig dir i bueno, volia aclarar-ho. En el punt que diu la regidora Lídia Campos, diu que s'està cedint un edifici que és el que toca ara perquè adequen el centre de salut. Concretament, jo la idea que volia llançar, no sé exactament les paraules que vaig dir, però bueno, ho aclarisc en l'acte d'avui, és que per a fer un centre de salut l'Ajuntament ha de cedir una parcel·la a la conselleria. En aquest cas, el plantejament és que no se cedisca una parcel·la, sinó que se cedisca un edifici. La parcel·la també és patrimoni de l'Ajuntament, del poble, i després, si la parcel·la s'ha d'adequar, doncs, també són uns diners afegits a aquesta despesa per part de l'Ajuntament del centre de salut. D'acord. Alguna coseta més? L'acte? S'aprova l'acte? Paz? Pepe? A favor. Joan? A favor. Laura? A favor. Ramon i Santi? Passarem al punt número 2. Expedient 3341 del 2017. Sol·licitud de la Conselleria d'Educació d'incorporació de la baixa econòmica aguda en el programa Edificant a l'anualitat 2019 referida al Centre d'Educació Infantil i Primària de Baristo Calatayud. Bé, tenim dos obres que estan en marxa. Pràcticament els tendals, sols queda un tendal per ficar que s'ha afegit a una altra part que no s'han ficat, és que se tenien que ficar, o sigui, no és que s'han ficat ni més ni menys, sinó que la distribució s'ha fet d'altra manera, i n'hi ha un tendal que s'està ficant així en la primera aula que estan utilitzant en el cantó que dona la cooperativa, i està ja l'estructura ficar, i no sé si avui o demà ficaran el tendal, per tant això ja està acabat. Després tenim la segona obra d'edificant del 2018, que és la refrigeració de tot el bloc d'infantil, i aquestes dues obres han tingut una baixa, una de 300 i pico d'euros, que són els tendals, i l'altra, la de la refrigeració, ha tingut una baixa de 10.974. Això suma 11.337 en 30 euros de baixa, i per a poder gastar aquests 11.000 euros d'esta baixa en el centre escolar, en base a el que la direcció del centre en sol·licite a partir de l'any que ve, tenim que acordar esta proposta que duen avui al plenari, que és sol·licitar-li a la conselleria que aquests 11.000 i pico d'euros se trasladen a l'exercici 2019 i que a partir de gener l'Ajuntament ja li farà les peticions en el mateix programa, en la mateixa plataforma d'edificant, per a que aquests 11.300 euros revertisquen altra vegada en l'escola de primària. Algun comentari, alguna cosa? Votem. Paz? A favor. Pepe? A favor. Joan? Laura? A favor. Ramon i Santi? Passarem al punt número 3. Expedient 4146/2018, modificació de crèdit número 22/2018 per suplement de crèdit finançat amb el superàvit pressupostari del 2017 per amortitzar deute. Bé, com quasi tots els anys o tots els anys a aquestes altures de l'any, tenim l'obligatorietat d'amortitzar una part ja totalment superior i totalment ja fora de lo que és l'amortització ordinària del préstamo del pla d'ajust que firmarem en el 2012, i enguany també, igual que l'any passat, la proposta que duguem al plenari és contra el remanent de tresoreria del 2017 fer una modificació de crèdit de 25.000 euros per a poder amortitzar 25.000 euros més des que hem amortitzat ja segons mos marca el pla d'amortitzacions que firmarem en este préstam. Per tant,
remanente de tesorería per valor de 25.000 euros en una minoració d'aquest remanent, i pagarem un deute a compte del préstam de 25.000 euros del préstam del pla d'ajust del 2012. Algunes paraules? Votem? Sí, Joan? Nosaltres vam votar en contra del pressupost i, lògicament, tot el que siguin modificacions de crèdit, canvis per a un costat i per a l'altre, coherentment hem de seguir en la mateixa línia. Vale. Paz? Pepe? Joan? Laura? A favor. Ramon i Santi? Vale, passaríem al punt quart. Expedient 41-26 del 2018, modificació de crèdit 21-2018 per crèdit extraordinari per a finançar despeses d'inversió en càrrec a una operació de crèdit a llarg termini. Bé, aquesta modificació de crèdit, que ve relacionada i té que veure en el punt següent, és un préstec per a poder adquirir una zona verda del terme municipal en la Canya Primal 3. Com en altres ocasions, l'Ajuntament, i suposa que en el futur, pues, tindrà que fer també el mateix, quan vinguin aquest tipus d'operacions donades per una sentència judicial que l'Ajuntament té que adquirir una zona verda per expropiació forçosa, el normal és que l'Ajuntament faci una operació de crèdit sempre que ens ho permetisca l'endeutament que tinga l'Ajuntament, que en aquest cas ho permet, segons els informes d'intervenció, i el préstec que s'està preparant és un préstec a 5 anys per a poder pagar el valor de la zona verda més els interessos. Després parlarem dels valors, però al final l'operació del preu de la zona verda més els interessos està al voltant de 180.000 euros. Poden ser 179.000 o poden ser 182, perquè fins que no se pague no s'ajustarà fins al dia que se pague l'interès que li hem de pagar al propietari de la zona verda. Per tant, operació 5 anys, 180.000 euros d'un crèdit per a poder pagar i comprar una zona verda de la Canya Primal 3 per una expropiació forçosa dictada per una sentència. Comentaris? Sí, només d'ahir es podia demanar menys diners i comptar una part municipal del pressupost de l'any que ve? És a dir, si són 1 milió d'euros, per posar un cas, és a dir, nosaltres estimem que l'any que ve puguem dedicar de fons propis sense necessitat de demanar préstec 100.000 euros i demanem 900.000 euros, 900.000 euros. Sí, el que siga. T'entenc la pregunta. Això seria possible? Perquè si ho demanem al complet vol dir que si tinguem un remanent de tesoreria positiu ho podien dedicar a allò, en aquest cas no tinguem més remei que comprar-ho, vull dir que jo en això estic d'acord. Però si tinguem un remanent positiu, pues no demanem diners, dediquem aquest remanent a les coses que ens venen advingudes. Bé, Joan, me pareix bé la teva proposta, però des del punt de vista de l'equip de govern i des del punt de vista meu en particular, el que me diu la lògica econòmica i financera de qualsevol entitat, siga pública o siga privada, és que les inversions d'aquest tipus o les inversions de la compra de la Masia, per exemple, que també hem pogut fer una cosa pareguda, o les inversions que se feren quan se compra este Banc de València, lo normal és que aquest tipus d'inversions sempre vagin a un crèdit a llarg termini, perquè si no, això ens podria provocar d'entrada ja un forat en la tesoreria municipal. Entonces, i aquests ingressos, si es traus del remanent, després els has de pagar. O sigui, el que acabem de provar de la modificació de crèdit és 25.000 euros contra el remanent de tesoreria, això és tesoreria que va eixir de la caixa contra res. No és un major ingrés perquè ha vingut un ingrés extraordinari ni res. I, clar, tu estàs plantejant una cosa pareguda, no? De dir, bueno, l'any que ve puc tindre un remanent de tesoreria o l'any que ve inclús podríem pressupostar una inversió del 20% d'aquesta zona verda i dur-la al pressupost, però estaríem pagant ja al comptat algo que entenem que les operacions d'aquest tipus econòmiques i financeres deuen d'anar a operacions de crèdit. Per una qüestió de tesoreria. Jo no sé molt d'economia, però si tinguem un remanent, és a dir, uns diners extra del pressupost, suposo que aquest pressupost també serà positiu, i aquests diners es podien dedicar, són diners reals. No són diners reals, no estan en la caixa. Estan en el pressupost per poder fer, per exemple, el que han fet abans, 25.000 euros per amortitzar un crèdit, però no estan en la caixa.
sus diners no estan en la tesoreria de l'Ajuntament, saps? No. Dius que el remanent en este cas és fictici? No, el remanent és un remanent comptable. El benefici de les empreses, quan una empresa diu que té 150.000 euros de benefici, això no vol dir que tinga 150.000 euros en el banc. A lo millor en el banc té 5 milions d'euros. M'entens? O té 5.000 euros. No té res que veure. Bueno, simplement era una proposta que vosaltres sabeu més d'això. Bé. Clar, però això no se pot liquidar. No sé si voleu algun comentari més, Pepe. Sí, bueno, la votació cada una que vulgui, evidentment. Com que estem a comprar-se d'aquest ordre del dia, encara no ho molt clar això. Estem parlant sobre la parcel·la esta de la que parlàvem, la canya primal 3. La canya primal, sí. Bueno, nosaltres anem a fer hem preparat un xicotet escrit, molt xicotet, escassament un minut, per explicar la nostra posició de vot. No? El nostre vot, evidentment, no podem votar en contra d'una sentència judicial, i ja estarà, sempre que ho planteja aquest tipus de coses, hem votat a favor, i ara acaba de fer-ho en l'expedient que estem parlant. Però, per altra banda, no volem deixar passar l'oportunitat de manifestar el nostre rebuig a la manera en què es va gestionar tota la problemàtica urbanística del territori local en les diferents passades legislatures, i que entenem que es va fer de manera arbitrària i desordenada, i que porta a que ara els veïns continuem pagant 10 anys després aquest tipus de coses. Bàsicament, això és un poc el comentari, no? El nostre desacord, que alguns informes de tècnics en algunes de les moltes dels molts espais que n'hi ha desaconsellar en la seva execució, però a partir, inclús així, d'aquests informes incomplets, algunes humanitzacions tiraran endavant. Vull ara recordar un altre cas, que és el de l'edifici que n'hi ha al final del carrer de José Turbi, que és un edifici enorme, amb 90 i pico vivendes, que l'Ajuntament tingué que tancar per evitar accidents com el que hi hagué, no? Crec que se deurien de plantejar per futures situacions, perquè el que està fet ja està fet i no podem evitar-ho, però tindre un poc més de cuidado, sobretot en el tema de l'aprovació de diferents espais que puguin vindre en un futur. Això era. Gràcies. Alguna paraula més? Bé, un minut, sales, Pepe, va contestar-te, perquè este tema és reiteratiu, s'ha contestat ja en altres ocasions. Per a poder recuperar esta zona verda i que no li costi diners a l'Ajuntament, hi ha que executar un pai. I això és la IU. Com no s'ha fet, l'amo de la zona verda ha demanat una expropiació forçosa. I l'expropiació forçosa, ja ho diguem l'altre dia i en altres ocasions també, al final tardarà un any o en tardarà 7, però al final l'Ajuntament la té que comprar, per un euro o per 25. Però al final sí o sí se té que comprar. ¿Vale? Entonces, relacionar això amb la mala execució d'espais, pues bueno, no ha hagut encara en ninguna colònia ni en ninguna urbanització que l'Ajuntament hagi tingut que executar ningú pai, perquè no s'han fet ningú pai. S'han de contribucions especials en Verge de Montserrat i en la Rabassa. I s'ha ficat en marxa el pla parcial que n'hi havia de fa 40 anys en el Pantano. I després, espais que s'han fet, espais com a tal, com els programes d'actuació integrada, els informes han sigut tots favorables, perquè si no haurien sigut tots favorables, doncs no sé, si en aquest ajuntament també ha passat alguna cosa, no? Haver anat al jurat, o estaríem tancats en la càrcel o alguna cosa així, passaria, no? Clar, perquè ficant en marxa un pai com el del polígono industrial, o el de Buscaïta, o el de la UE3 o la UE7, i en els informes en contra, doncs no sé, a veure qui s'atreveix a fer això, no? De moment. I ahir sí que s'han pogut recuperar tots els sol dotacional, tots els vials, totes les zones verdes que duen eixos pais, evidentment en el PAI, en l'organització i en l'expedient corresponent de les quotes urbanístiques i a l'Ajuntament, en principi, això no li ha costat ni un euro, que és el que toca en els pais, conforme està la llei redactada. No? Per tant, me pareix bé la teua reflexió i tal, no? Però jo el que defense des d'esta posició és que en espais que s'han fet, les zones verdes a l'Ajuntament no li han costat res. I si aquesta està costant-li és perquè no s'ha fet ningú pai. O sigui,
és aixina de simple, que podem dir ara, l'any que ve anem a fer el pai de la canya prima al 3, ja ho vaig comentar l'altre dia, doncs ahir n'hi ha dues zones verdes que ha comprat l'Ajuntament, una per 226.000 euros i una altra per 180.000, que és la que ens està ara ocupant, no? Això puja 326, doncs 400.000, 410.000 euros puja en aquestes zones verdes en diners municipals. Si l'any que ve, demà, després demà, s'enceta aquest pai, doncs automàticament l'Ajuntament això ho recupera, però de la primera de canvi, en la primera quota que se pague. En la primera quota que se pague l'Ajuntament recupera 410.000 euros, que són nostres. Vull dir, i tindrem la zona verda, les dues coses, eh? Tindrem la zona verda i tindrem més diners. Ara el que estem fent, podríem dir que estem anticipant dos diners fins que no s'ha aixecut el pai, perquè també és de justícia que el propietari de la zona verda la vulgui cobrar. Si l'Ajuntament no ha aixecut el pai en la vida, doncs ja veurem què passa, no? Bé, si no hi ha més paraules, passem a votació. Paz. Pepe. Molt bé. Laura. Abstenció. Ramon i Santi. N'hi ha majoria? No n'hi ha majoria? Senyora secretària? Perquè si no, no li pagarem. I el juzgat, a partir d'ahir, el juzgat que diga el que tinga que dir. Si encontra la persona, no n'hi ha majoria. Se necessita majoria absoluta. I el vot de qualitat de l'alcalde no... El vot de qualitat de l'alcalde no val, perquè tampoc treu la majoria absoluta. Per tant... Nada. A veure, aclareixo, per favor, senyora secretària. No necessitem majoria absoluta. És com el pressupost, és la mateixa regla. N'hi ha més vots a favor que en contra, perquè en contra no n'hi ha. Pues nada, pues va avant l'operació. Pues va avant l'operació, està bé, està bé. Està bé això, aquesta reflexió, està bé. Està bé. No, no passa res, no passa res. No haverà passar res. No, Regina, no haverà passar res. Al mes que ve l'haurem tornat a dur. Si no s'haverà aprovat, la cosa va con tant interessos. Va con tant interessos, fins que s'aprovarà. No passa res. És així de simple. Ja està, i al final, pues, més llenya al foc. Bueno, l'operació i se va. Sí. Vale. Molt bé. Estem en el punt cinquè, no? Expedient 326 del 2011, vale? Este és el que mou l'operació que acabem d'aprovar ara de crèdit per comprar la parcel·la de 3.262 metres quadrats de zona verda a pare i fill, és família Benedicto. Això comença en el 2006, us ho dic ja perquè no comença l'altre dia. En el 2006 se compra la zona verda per part d'aquests senyors. Ho dic perquè hem demanat una nota simple al registre de la propietat per saber si tenia alguna càrrega a la parcel·la abans de comprar-la. No té ninguna parcel·la. No té ninguna parcel·la. Perdó, parcel·la, ninguna càrrega en el registre de la propietat. El valor del justipreu són 159.335 en 65 euros. La diferència està als 180.000, aproximadament, és el que ha calculat el tesorer dels interessos que tenim que pagar. D'acord? 3.262 metres quadrats. Paraules? Votació? Paz. Pepe. Joan. Laura. A favor. Ramon i Santi. Molt bé. Passem ja al punt 6è, expedient 31-26 del 2018, sol·licitud d'iniciació del procediment de revisió d'ofici respecte a la denúncia del contracte de concessió del servei d'abastiment d'aigua. Reyes, podries tu comentar això un poc? Gràcies. Això és el contracte de servei d'aigua potable. Estava contractat en Hidraqua i sol·liciten la nul·litat d'un acord plenari de l'acord de la denúncia del contracte.
esta denuncia del contracte la va a formular el alcalde y después es va a ratificar el ple. No correspon la nulitat, perquè sí que al ratificar-se el ple és com a que està, o sigui, que s'ha formulat correctament. Després, en el segon apartat de l'escrit, diu que no tenia constància de l'expedient 562-2017 l'interessat Hidraqua, i no obstant això sí que no és cert, perquè se van fer diversos requeriments i el contractista va contestar a aquests requeriments. Per altra banda, en l'apartat tercer, el contracte diu que el tema de la pròrroga. El tema de la pròrroga del contracte ja se li va contestar al contractista en un altre acord que se va desestimar i per tant no correspon tornar-li a contestar el mateix. Per tant, tot el que diu així, de que s'acorda la nulitat per revisió d'ofici d'esta denúncia i del procediment, no correspon. S'ha de desestimar, s'ha d'admetre, perdó. Bé, hi ha algunes preguntes a la secretària per este tema. La proposta és inadmetre el recurs, eh? Sí, només l'informe de la secretària al respecte. Que és d'inadmissió. Sí, sí. D'inadmissió, d'inadmissió. Ja està. Paz. Pepe. Joan. Laura. A favor. Ramon i Santi. Vale. Passem al punt 7è. Expedient 2737 del 2015. Desafectació de l'edifici públic Evaristo Calatayud. Vale. Este expedient també el duguem en marxa des del 2015 i ja estem ja pràcticament en l'últim escaló per pujar ja al primer pis. Al final, així, després de preparar tota la documentació que se mos va requerir per part de la conselleria, els acords que han pres, les resolucions que s'han enviat, etcètera, avui el que toca és aprovar inicialment l'alteració de la qualificació jurídica de l'edifici, que passa a ser bé de domini públic a ser de caràcter patrimonial, i a partir d'ara doncs crec que hem de tornar a publicar per si hi ha al·legacions i tal, però al final el que volem dir és que aquest edifici d'alguna manera doncs l'Ajuntament està fent ja ús d'ell molts anys, ¿vale? Però ara realment doncs ja podríem dir que la conselleria ja té poc que dir en aquest edifici, ¿no? I això seria el resumen final. Paraules? S'escritura, per tant, a nom de l'Ajuntament i no, és que la lliure de... És de l'Ajuntament. És de l'Ajuntament, però queda lliure, d'alguna manera, despegat de la Conselleria. Exacte, i això seria, al final, el resum. I ara pot ser de qualsevol ús que decidisca l'Ajuntament. És un expedient llarg, és un expedient complicat, ja crec que comentia, si estan en l'expedient, si algú té gust de veure-ho. Les compres de les parcel·les i els acords de l'Ajuntament de principis dels 70 quan se va fer l'edifici per part del Ministeri. Paz. A favor. Pepe. A favor. Joan. Laura. A favor. Ramon i Santi. Vale, doncs passaríem ja a donar compte. Les vaig a donar compte jo de algunes cosetes. La primera, que no la tinc apuntada. Bé, la primera és donar compte de l'informe de tesoreria, com cada trimestre estem fent, de la gestió que estem duent en la Diputació Provincial a l'hora de cobrar per via executiva el conveni que vam signar pràcticament ara fa un any. ¿Vale? Per tant, el resum de d'este any, de setembre 2017 a setembre 2018, és que s'han cobrat 687.186 euros en 83 cèntims. Se li ha pagat 113.000 euros a la Diputació per la cobrança. S'han donat de baixa per anul·lacions practicades 15.000 euros i al final l'Ajuntament ha percebit 571.000 euros que ens han anat ingressant mes a mes, tenint en compte que agost i desembre no fan ingressos,
pues esos 571.000 euros han entrado en la caixa de l'Ajuntament. Y el import que a finals de setembre li hem enviat a la Diputació per a que gestione estos cobros per via executiva és de 2.054.000 euros. ¿Vale? Ese es el resumen que ens passa el tesorer. Vale, y ahora continúe donant compte de varias cosas. De obres, dir-vos que en el carrer Doctor Marañón, si tot va bé, bueno, pues ara pareix que les obres estan anant a millor ritme que han anat fins ara, i la previsió és que acaben pues, pràcticament a finals de novembre. De la pista, del cobriment de la pista poliesportiva, s'ha firmat avui l'acte de replanteig i aproximadament ens han dit que n'hi ha entre 7 i 8 setmanes de faena. Tot això ja s'ha parlat avui justament, han tingut també una reunió amb el director del col·le, i se li ha comunicat també a la policia, perquè la idea és a veure si per la setmana que ve ja m'emprenim a estar per allà ja per a mantenir a ballar el que has de ballar i anar preparant el terreny per que comenci l'obra. De subvencions, acabar el plaç ahir per a presentar les subvencions de les associacions. Enguany crec que ja en algun plenari se dona compte de que ho havíem retrasat perquè se va fer una reunió abans de l'estiu en totes les associacions de Montserrat per a dir-los que tenien l'obligació de presentar tota la documentació telemàticament ja per la normativa al respecte, i se va publicar ja passat l'estiu, se donaren els dies de rigor per a que la gent presentara les seues sol·licituds, acabar ahir el pla i s'han presentat 6 associacions, totes telemàticament. També se va comentar que hi havia en marxa un premi, Montserrat Territori. En aquest premi s'han presentat dos treballs. Dels dos treballs, el guanyador ha sigut la dinamització agrària de Montserrat, que ha obtingut més punts que el segon. ¿Vale? El segon treball, el títol era Posada en valor de jaciments arqueològics. Este treball va ser exclòs perquè en la presentació de la documentació hi havia algun document que no complia en el que diuen les bases i se va desestimar. I el jurat que va decidir això estava composat per Àngels Jiménez, Eloi Blasco i Òscar Bosch, els tècnics nostres, i de secretària va actuar Carmina Tordera, la BL. ¿Vale? Este premi està dotat en 3.000 euros. Ens han passat ja el cronograma dels treballs que van a fer en el temps ja que van a dedicar, i quan tinguem un poc més d'informació pues ja donarem compte també d'aquest tema. Bé, s'ha presentat avui com a últim dia, avui que era l'últim dia, s'ha presentat avui una sol·licitud ja en la documentació corresponent per a gestionar el llac dels jubilats. Era avui l'últim dia i s'ha presentat una persona interessada. Se farà demà l'apertura de pliques d'aquesta proposta i donarem compte en el pròxim plenari. La Mancomunitat Vall dels Alcalans, ens ha confirmat el secretari que s'ha preparat ja l'ofici corresponent i la publicació de la nostra baixa voluntària, de l'acord que prenguérem en el pleno passat, per a publicar-lo en el boletí oficial de la província. Bé, la RPT. De la RPT vos tinc que comentar que esta setmana, no sé si va ser el dimarts o el dimecres, vaig cridar per telèfon, crec que va ser el dimarts, per telèfon per enèsima vegada ja a la Diputació. Me varen confirmar ja que el lot número 2 que està gestionant la Diputació per a adjudicar els treballs de redacció de RPT és on està Montserrat, són 14 pobles inclòs nosaltres, i s'ha adjudicat ja una empresa madrilenya que se diu Creet Espanya SL, que se podrà firmar el contracte a partir del dia 2 de novembre perquè està encara en període d'un recurs de revisió per si hi hagués algun problema encara, però l'adjudicació està feta a aquesta empresa.
Esta empresa ya le han cridado per teléfono, hemos confirmado que sí, que ya obtenen adjudicat, que están a la espera de la firma, y el que tienen que ficar en marcha ya es Estreballs en compañía ya de esta empresa. Se convocará una mesa paritaria a partir del día 2 per veure si ya nos donen la conformidad de que se ha firmado el contrato y que si hay algún problema, donarán compte ya en la paritaria y ficarem en marcha Estreballs de redacción de la RPT. Bé, visites oficials, s'ha produït ja la visita en el diputat de carreteres, que estava sol·licitada, la vam anar el dia 10 d'octubre, anàrem Eloi, Ramon i jo, vam parlar amb Pablo Seguí, li vam preguntar un poc com estava el que ens va dir fa uns mesos, que estava en marxa o que si estaria en marxa ja la redacció del projecte de la problemàtica que tenim en tota la carretera 400V405, que no fa falta que vos expliqui a ningú quina és. I en la reunió ens varen dir que tenien ja una part del plec feta, del plec de prescripcions tècniques, el tenen acabat. Pareixer, per lo que ens ensenyaren, que el valor del projecte o de licitació serà de 123.000 euros aproximadament de la redacció d'aquest projecte. Recordeu que no és un desdoblament, ja, crec que això ja ho comentàrem en alguna reunió o en algun ple, no ho recorde, però és 2+1 que diuen els enginyers de camins, on puguen haver dos vies de circulació, doble via, n'hi haurà doble via, ja on hi pugui haver una n'hi haurà una, i no serà sempre en el mateix lloc, no serà sempre anant o venint, pot estar intercalat, no? És el que estan preparant, és el que han estudiat, és el que van a proposar en el plec de condicions de tècniques i administratives, i ens varen dir que, bueno, que la idea d'ells és que tindrien acabat tot el plec per a publicar-lo pues aproximadament per Nadal. ¿Vale? I això és la informació que us podem donar de la visita que farem el dia 17 al diputat de carreteres. Li comentarem també els problemes que estem tenint en la travessia, que ja se li havia notificat als responsables de seguretat vial de la Diputació, i bueno, pues així pareixer que, bueno, que sí que estan d'acord en fer un altre pas elevat, un altre badent, entre els carrers Jacinto Benavente i Esplai Escolar, més o menys a mitjans, que s'estan produint quasi els últims accidents que han ocorregut en els últims mesos, han ocorregut en aquest tram, des del badent de Jacinto Benavente fins al badent d'Esplai Escolar. Pues més o menys a mitjans sí que ens varen dir que se farien càrrec i farien un pas ahí. El dia 30, que és la setmana que ve, 30 d'octubre, tenim ja una visita confirmada en la sotsecretària de la Conselleria de Sanitat, Isabel Castelló García, i la directora general de règim econòmic, en Carmelina Pla Silvestre, per a tractar ja el tema també del plenari del mes passat, que és la sessió de l'edifici de Bonaire, per a encetar el procés ja de traspàs del centre de salut. Recordeu que ja li vam enviar tota la documentació en principi, pensem, no sé si en aquesta reunió hi haurà alguna pega, però la documentació que inicialment ens van reclamar a principi del 2018 ja se l'enviaren en companyia de l'acord, i bueno, pues donarem compte d'aquesta reunió en el proper ple, però que sapigueu que ja se mos ha concedit. El dia 7 de novembre tenim una altra reunió concedida en la directora general d'Urbanisme, Rosa Pardo Marín, i així el motiu de la reunió és fer-li una consulta al respecte de quines possibilitats, una vegada aprovat el pla general, quines possibilitats tenim d'espais que puguen vindre en un futur, de fer-los, d'alguna manera, fer espais parcials, no? Fer-ho per parts, podríem dir, perquè s'entenguem, no? Perquè estem parlant de molts metres quadrats, torna a fer la referència de la canya primal, que és la que ens ocupa avui, per a la zona verda, doncs ixa colònia, en aquest cas, ixe pai, té més de 300.000 metres quadrats allà soles. Entonces, claro, això també podria donar peu que si hi haguessin possibilitats de poder fer un pai per fases, pues bueno, també seria interessant que se pogués fer. Pues esta és la consulta que volen fer-li els tècnics de l'Ajuntament a la directora general. El dia 13 de novembre tenim una altra entrevista ja concedida a la directora general d'Indústria i Energia,
Maria Empar Martínez, i així el motiu de la visita, que ens acompanyarà també Hugo i un representant dels empresaris del poble, és els problemes que estem tenint en els últims mesos en els talls de llum, en els problemes que tenim de microtalls de llum en algun moment determinat i talls de llum avisant d'una hora, de mitja hora, d'hora i mitja, que estan havent en els últims mesos, i la falta de potència i de subministre que té Montserrat, perquè estem a final de la cua de la red que ens subministra, de la L15 crec, o la L14, no sé quina de les dues és, i veuré també que ens explica la conselleria d'Indústria al respecte de les relacions que puguen haver entre la conselleria d'Indústria i Iberdrola en el subministrament en mitja i en alta tensió. No estem parlant de baixa tensió, que ahir pues, d'alguna manera conforme se van fent les obres se van resolvent d'aixòs problemes, però els problemes que estem tenint en aquests moments en el subministre en Montserrat és perquè, segons podem intuir i algun tècnic ens ha explicat, és que pues, bueno, pues, arriba la energia que arriba en la tensió que arriba i com estem al final de la línia, pues en algun moment determinat la que arriba no és prou i cau la línia. I això ens ha passat aquest estiu, ens ha passat dos vegades en els pous, en el subministrament d'aigua potable en els pous de Montroi, que allí també està ja més al final, perquè si nosaltres estem al final, els pous encara estan més al final. Entonces, enguany ha passat dos vegades, han hagut dos cortes de llum en els pous, perquè tenien que arribar 20.000 kilowatts i n'arriben a lo millor de 7.000, o de 7.500 o 18.000, i n'hi ha un moment que el transformador que té que donar corrent a les bombes dels pous no funciona, ¿vale? Entonces, això és un problema que tenim, un problema greu, i com vos dic, hi ha hagut algunes empreses i alguns representants de les empreses que han vingut a l'Ajuntament a fer una queixa per escrit, i de fet ja n'hi ha una queixa per escrit d'una empresa, i en les mateixes raons, no? Estem parlant d'empreses que se dediquen a l'alimentació i que, bueno, pues que tenen cadenes de muntatge, cadenes de producció, cadenes d'envasat, servidors que tenen que estar les 24 hores del dia treballant i estan tenint problemes i pèrdues de tot, no? I no és problema de la cadena que se trenca un motor, sinó és un problema de subministre elèctric. I això és el motiu de la visita que li hem sol·licitat a la directora general. I crec que ja està tot. Vale, passa la paraula a Lídia. Bona nit. Bona nit. Jo vaig a donar compte de tres assumptes, rapidet. En primer lloc, el tema d'edificant. Sobre l'ampliació de l'institut, el 16 d'octubre vàrem rebre la resolució definitiva del conseller d'Educació. En aquesta resolució ja l'han comentat en altres plenaris quan era provisional, però bueno, ho torno a comentar. El més destacable a comentar de tota la resolució pues, és l'import de la delegació, que són 2.998.783 en 89 euros. Està desglossat en dues anualitats. La primera és en 2019, de 998.609 en 46. La següent anualitat, 2020, 2.003.174 en 43. I després també en aquest apartat indica que si n'hi ha desajustaments entre anualitats, pues, l'Ajuntament podrà proposar el seu reajust en un mes d'antelació a que finalitzi el corresponent exercici pressupostari. Sobre el tema de les despeses finançables, també diu en el segon apartat que tots els procediments de contractació administrativa estan inclosos, tots, tant els contractes d'obres com els de serveis necessaris. També es poden incloure en aquestes despeses financiables qualsevol altre cost, impost o taxa relacionat amb l'execució de l'actuació. Sobre el règim de finançament, destacar que contempla que se cedisca, que l'Ajuntament, l'entitat local, cedisca en favor dels contratistes els seus drets de crèdit davant la Generalitat. Serà la Generalitat que abonarà directament al contratista l'import de les factures, que és el que nosaltres anem a fer, és l'opció que nosaltres hem agafat.
En el supòsit que es produïsquen reclamacions d'interessos de demora pels adjudicataris, la Generalitat assumirà la despesa que haurà de fer-la en un termini de 30 dies naturals, a comptar a partir del dia que se reba el certificat de l'interventor o interventora. Sobre la vigència de la delegació, pues, que són les anualitats contemplades, o sea, seria 2010 i 2019, però podria ser ampliat a petició de l'Ajuntament. I això és el més destacable. Després parla pues, dels termes de la delegació i de l'abast, dels compromisos que adquirís l'Ajuntament, de tot el procediment que té que fer, que al final de les obres ha de cedir-ho gratuïtament a la Generalitat i, bueno, tot un procediment. El procediment que regula tot això de l'ampliació de l'institut. En segon lloc, el bo infantil, el varem esta setmana, dilluns i dimarts, ens varen comunicar el bo definitiu, ha quedat exactament igual que el provisional. Finalment seran 47 xiquets els que aniran gratuïtament a l'escola infantil de 2 a 3 anys, 24 d'un a 2 anys que rebran d'ajuda entre 120 i 90 euros, i de 0 a 1 any n'hi ha dos xiquets que un rebrà 100 euros d'ajuda mensuals i l'altre 150. I per últim, sobre els cursos de València, pues està formalitzant la matrícula, han hagut 22 persones seleccionades al C1 i 22 al C2, ara està en període de formalitzar-se la matrícula, acaba el dia 2 de novembre i ja veurem com queden finalment els grups. Res més. Santi? Regina, Ramon. Bona esperada. Bé, unes cosetes. Bueno, des de serveis socials, com tots sabem, estem fent la setmana dels majors, vale? La setmana dels majors, esta setmana, demà hi ha una, a les 10 del matí, en la llar dels jubilats, una xerrada molt important, interessant a les 10, i és allò de què fer-ho quan es jubila. Bé, doncs pues, espero que hi hagi més participació que ha hagut fins ara, no? Que aquestes coses es fan i no sé, la gent moltes voltes demanem que fem moltes coses, després les coses es fan i acudix qui acudix. Bé, esperem que això continuï. I hem ficat en marxa, suposo que, bueno, no m'ho haurà vist, però l'entrada del camí del cementeri, suposo que, com tu ja veu, no tenia llum, vale? Pues, bueno, ja li hem ficat les faroles perquè, òbviament, això estava molt malament, no? Si no passa res, demà també se quedarà asfaltar, no demà, entre demà i el dilluns es faltaran el que és l'eixida. Aquestes dues coses són importants perquè, primera, per el tema del cementeri, que, bueno, al cap i al fi és un servei públic molt important, entenem que és molt important, i després perquè hi tenim una zona d'aparcament, i aquesta zona d'aparcament volem que s'aprofiti una miqueta més, ara com ho explicaré el perquè. També s'ha fet una poda intensiva de palmeres, hem llogat una màquina, i els nostres jardiners pues, han fet una poda intensiva, com podeu haver vist, i s'estan netejant els jardins de la Masia. Els jardins de la Masia, com sabeu, estan prou indecents, vale? Pues estan fent una actuació perquè això pues, no està massa correcte. Bé, per què ve lligat el que estava dient-vos del tema de l'aparcament? A veure, el mercat dels diumenges, mercat rastre dels diumenges, vale, mercat rastre dels diumenges, hem canviat dues coses bàsiques. I ara explico el per què. Una és que ara ja és la nostra policia la que du tota, absolutament tota la gestió. Com sabíeu, hi havia un placero, com tot el món sap, un placero, l'Ajuntament de Montserrat no pot fer places, no poden contratar més gent ni fer places efectives, per un costat, i per l'altre costat era un tema que ja duíem molt de temps arrossegant,
perquè entenem que això avui té el suficient volumen com perquè sigui la policia la que gestioni directament el tema del mercat. Entre altres coses perquè són funcionaris públics i tenen que tocar diners i, bueno, perquè entenem que els mercats deuen de ser gestionats per la policia. El que passa és que totes les coses duen un procés, ni de la nit al matí se pot fer tot, ni del matí a la nit se pot canviar les coses, tot és dur un procés, i he volgut ajustar la plantilla de policia i altres coses que, fins que no ho hem tingut tot correcte, no s'ha pogut fer d'aquesta decisió. Al mateix temps, els que aneu per ahir, pues, o anem per ahir, ja s'haurà donat a compte que el carrer dels Obrers, que és el carrer que baixa des de quan passem el pontet, arriba fins a la rotonda de Valls, és el que ara hem ocupat. Per què? Bueno, pues, per dos motius. Primera, per desocupar la zona principalment del descampat, per aprofitar-la de pàrquing, alliberar la zona del carrer de Ponent, que és la zona darrere de l'institut, i al mateix temps, una cosa important, i és que al tallar aquest carrer estem fent una cosa que, al meu parer, i ja, també de la policia i de Josep Maria, que avui hem parlat moltes voltes del tema, tenim un problema de seguretat vial, perquè hi ha molta gent que, per desgràcia, continua sense respectar les normes i aquest carrer estava lliure en dos sentits i ahir s'acumula molt de personal els diumenges, és que heu anat o aneu, us donareu a compte, i això era perillós, no? Podríem tindre algun disgust i la millor manera de solventar-ho és el que han fet. Estem procedint a senyalitzar i, bueno, doncs, poquet a poquet anirem duguent el tema avant, i crec que és un tema important que s'està gestionant, i a poc espere que, de moment sempre passen coses, doncs, que la gent està acostumada a anar per un camí i, bueno, estopeta que ara no puc, i, bueno, però totes aquestes coses són normals, ¿vale? Són normals, sempre que hi ha un canvi sempre és normal, tampoc anem a fer ningun drama de tot això. I el tema del que us acaba de dir és que també tindrem la zona d'aparcament que tenim enfront del cementeri, pues, l'anem a utilitzar també per poder aparcar-hi cotxes, que és una zona molt ampla, i ara quan tinguem ja asfaltat i tot, pues, ja no tindrem el problema de que sempre ha passat, que si plou, que si jo entre, que si m'embrut el cotxe i no l'acabi de deixar, no? Entonces, pues, no, vale, podem aparcar. Bé, en altres ordres de coses, dir-vos que l'última assemblea de la EMSI, que se feu uns dies del mes passat, s'ha adoptat, la cosa més interessant és, pues, que se congela més o menys la tarifa de l'aigua potable, ¿vale? Que sempre és una bona notícia, no? I que hagi plogut i s'ha plogut de pantano, pues, també. I després, avui hem tingut esta esprada, anem de ple en un pleno, pues un ple del consorci. Bé, el consorci, hi havia moltes coses, però coses que mos, evidentment que mos afecten directament, perquè la gent més o menys, perquè no anem a fer així de tot el que s'ha parlat allí, que ja va bé. Però sí que és interessant dir que l'any que anem a pagar menys que hem pagat en guany, anem a passar de pagar 68 en 47 a passar a baixar a pagar 65 en 66. Bueno, cuidado, totes aquestes dades són provisionals, ¿vale? Perquè això s'aprova de setembre de l'any passat, ara, les dates que té el consorci, i això va una aproximació. Després, en el mes de gener, normalment se fa el definitiu, però normalment això no sol variar massa, ¿vale? És a dir, hi ha una baixada en el nostre cas, a pesar de que hem pujat els residus. Tornem a altra volta. I per què hem pujat els residus? Això sí que és molt important, i ja crec que ho digui una volta, però bueno, anem a tornar a dir, perquè pareix ser que no sé què està passant, que molta gent no ho ha entès, jo vull pensar que és que no ho ha entès. El tema de,
el tema de la roba. La roba no se pot tirar als contenedors del FEM. La roba hi ha que ficar-la en els contenedors de roba, perquè els contenedors de roba, la gent que replega la roba, la que l'aprofita, i la que no l'aprofita la transforma i la fa... El que va parar a la planta de Guadalajara va directament al rebuig. Això està encarint, encarit un 10%, un 10% el tratament. Torna a repetir-ho, és a dir, si hi ha un encariment del tratament, n'hi ha que pagar-lo. És a dir, si fem més deures, continuarem pagant menys. La intenció és que se pague menys. La intenció és que aproximadament en el mes de maig de l'any que ve, si no hi ha ninguna cosa rara, perquè s'està treballant per ficar en marxa al 100% la planta de compostatge per baixar el tema del rebuig, ¿vale? Esperem, perquè hi ha problemes que no venen al cas, hi vaig, Guadalajara i tal, bueno, pues que això s'acabi al final i això farà que vagi, però sí, tots tenim que ficar una miqueta del nostre costat. És que tenim contenedors de roba, no entenc per què tirem els contenedors del FEM. Lo mateix, exactament el mateix que està passant en els residus de... que també hem pujat en els residus d'obres, de reformetes i tal. Vale? Pues, hi ha gent que agarra el cabasset o agarra el saquet i el tira al contenedor. Vale? Quan el camió arriba allí, això va a rebuig. Això allí no se trata. Per la qual cosa, si fem més deures, encara anem a pagar menys. I després, bueno, en el famós cas que ja tenim... tantes voltes així, bueno, pues en el cas de el tema de la Boca Or, vale? El tema de la Boca Or, com ja vos vaig dir, ja s'ha aprovat que l'Agència Energètica de la Ribera feia una baremació sobre els dos pobles, els dos llocs on han quedat fi, que els dos municipis que van decidir, per exemple, va ser Guadalajara o la Tetaus. Bé, els informes de l'Agència Energètica de la Ribera són positius. Com que són positius els dos, el que ha decidit, no ho hem decidit avui, ja ho havia decidit ja directament el govern, el consorci, és que, clar, quan ja s'ha acordat que n'hi havia que un dels dos és el que té que anar a l'assemblea, que tenim que decidir previs informes, bueno, doncs han decidit que siga l'Institut Geològic Nacional i de la Mineria el que faça l'últim informe, els estudis geològics corresponents, i a partir d'ahir se suposa que, i aquests informes no suposa, no, seran així, no, bueno, primer aniran a la comissió de govern i després l'assemblea o la junta decidirà òbviament en arreglo a el que se tira allà damunt. I així n'està el tema de la Boca Or, és a dir, que perquè fem una idea, cada estudi de cada Boca Or val 15.000 euros. Vull dir que totes aquestes coses, vale, estan ahí damunt de la taula. I en principi, pues, generalitzant de Xina, pues, res més sobre el tema d'Estasprà, pues, ha hagut de tot. L'únic que puc dir només això és pues, que pràcticament s'ha aprovat per unanimitat i bueno, estem en el que estem. Estem en el que estem, però tenim que millorar el reciclatge. Bàsicament, hem de millorar el reciclatge. La gent tenim que continuar pensant que hi ha certes coses que no les haguem de tirar ahir perquè estan encarint el producte. De moment, res més. Molt bé. Continuem en el punt 9 de l'ordre del dia. Donar compte de les resolucions de l'alcaldia del mes de setembre, que les teniu, com sempre, a la vostra disposició. Si no hi ha un comentari de resolucions, passem ja al punt de C, que són precs i preguntes. Paz? Pepe? Sí. Bueno, bona nit. Abans de continuar d'això, jo volia expressar el meu condol a tota la família socialista per la mort de Carmen Ogorca, no?
volem expressar el nostre condol tant al Partit Socialista com a tot el que representa aquesta dona, el tema de la cultura valenciana, la defensa del feminisme, tant com ella digui en l'última intervenció del 9 d'octubre, i tot aquest tipus de coses, perquè pensem que és una dona que surt referent tant en el personal com en el públic. De totes les coses que hem estat sentint aquests dies, entre ahir i avui, jo m'agradaria quedar-me en unes paraules que he llegit este matí per part d'Iñaki Gabilondo, que deia allò de "et plorarem amb el millor dels nostres somriures". I això era el que volia dir des del principi. Bé. Siguent en els siguents temes. Gràcies, Pepe. Gràcies. És una dona que tots els que l'han conegut un poc, pues, ara tinc quasi el que... Jo les coneixia quan estava directora a l'IBAM i era un pare per ella per deixar les hores que feien, era una dona que cridava l'atenció així. Saps? I bueno, volia fer un xicotet record i no. Tornem. Referent a el que has comentat, Ramon, del tema dels camins i més, volia fer-te referència a una consulta que ens ha vingut. No sé si és competència de l'Ajuntament o n'hi ha que traspassar-ho a la Diputació, i és referent als veïns que entren, que utilitzen la seva 415 per la zona d'esta dimensió de la muntanya i arriben hasta Monterrosado, que n'hi ha molta brossa i dificulta la pista i l'accés als camins i l'eixida. Era simplement perquè ho tingueu en compte, per si té que ser l'Ajuntament de Conetxe o que era a la Diputació per fer-li el tema. Després, l'altra pregunta que tenia preparada era el tema del mercat, ja me l'has contestat, saps? Però volia fer referència a les queixes que varen rebre per part d'uns veïns per la falta d'informació i de senyalització a l'hora de manejar-se per els tancaments, no? Després, hi ha un altre tema, que és el tema de la instal·lació de fibra òptica. Estem rebent publicitat de l'empresa... Espero que han pinchado la puerta de casa, de Ibérica de Redes, en el cual, bueno, pues... Bueno, pues me ha desaparecido el pincho de puerta. Bueno, en un pincho y el deporte de casa, en el cual Ibérica de Redes... Jo m'he ficat en contacte, primer s'he ficat en contacte amb mi l'empresa Svint denunciant, no de manera oficial, sinó, no l'he sentit denunciar de manera de justícia, sinó indicant-me que ells tenien molts problemes a l'hora del tema del cablejat. M'ho he explicat moltes vegades el tema d'això, però l'última vegada que aquesta gent ens fa un incís és en el tema de les tasses. Es veu que ha passat, el enginyer ha aprovat les tasses que puja 11.000 euros el que ha de pagar aquesta empresa. Més. Bueno, més 11.000 i pico euros. La xifra exacta la tindria apuntat, però ara no s'ha deixat. I el que este home dia, este representant de l'empresa me comentava... Però de quina empresa? Svint és la que denuncia això. Vale. Que creu que n'hi ha excessives traves a que ell pugui entrar. No vaig entrar en la valoració personal de cada empresa. L'únic que pregunto és que com a usuari d'internet m'agradaria poder tindre diverses opcions en el poble de red de fibra òptica. No sé, és que tenim negoci i pensem que de la competència és una millor qualitat en el servici, i el que mirem és que així no n'hi ha una competència o no s'està promoguent una competència. Doncs voldria que aquest punt mos l'explicares per poder evitar això. Molt bé, més coses. I després l'últim punt és referent a el detall que t'agraïm que mos passares. Un detall referent als pressupostos com us passaves del gasto que ha hagut en els diferents actes de festes. I així n'hi ha un punt que m'agradaria que m'aclarides, que segur que és molt fàcil, però jo no el veig. És referent als actes taurins. El 12 de febrer de 2012 tenim una 2018, perdó, tenim una factura el 12 de febrer de 2018 una factura en la qual se paguen 968 euros a Machancosa Ramon Daniel Festejos Taurinos realitzats el 10 de febrer de 2018. Esta factura correspon als bous o a l'organització dels bous? No sé si m'explique.
han pagat l'Ajuntament el que és els bous de Lídia i tota la gent ahir, o ha sigut una subvenció que s'ha donat a este home perquè representa a l'associació de bous que ha organitzat el tema? Aquest és el punt que volia veure si me podíem aclarir. I de moment res, és això que ho vull preguntar. Gràcies. Més paraules? Jo mateix. Bona nit. La primera cosa, certament, és dir, Carmen Alborch ha sigut, no sol socialista, jo crec que abans de socialista era una gran dona, una gran dona, sobretot pel món de la cultura, pel món de la universitat, pel món de la literatura, pel món dels llibres, pel món de l'art, i certament el reconeixement a la tasca que ha fet esta magnífica dona, sobretot també pel tema del feminisme, als anys 70 ja estava clavada en moviments feministes, per tant el nostre reconeixement. Després, les preguntes. La primera pregunta és com està el tema este del solar este on estaven abans del col·legi, que n'hi havia una espècie de conflicte, si això ja s'ha resolt. És un tema. L'altre tema és, insistir que en el tema dels pressupostos, avui mateixa l'Ajuntament de València, pues, a través de Twitter, pues, demana sentir als ciutadans, encara que jo no tinga massa fiabilitat, però sempre demana sentir. No sé si serà d'alguna manera irreal o és una forma d'enganyar, però jo crec que és una forma també de participar. Per algo se es comença. Després, l'altra cosa que també volia dir, el tema de la carretera que has comentat de la CB405, que va fer-se una via, jo això encara no ho havia sentit, anava a fer-se dos vies, tres vies, no va duplicar-se. Si no es duplica ahir la carretera, n'hi haurà més accidents. És a dir, ahir és un... jo vaig comptar 123 entrades i eixides des del bypass fins a l'arribada de Montserrat. 123. És a dir, si no es fa una mediana pel mig i doble direcció, que es faci a trossos, serà un desastre, serà una xapussa. Jo sí que vull dir des d'ací que és preferible que es faci un tros des d'ací fins a l'alt, per dir d'alguna manera. No sé, estic sentint ruïdo. Comentaré, tranquil, continua. Val? Preferís que es faci un tros i que es faci a trossos? Mira si m'espera temps, des de l'any 2000 que estem esperant, o que des de ja la Mancomunitat es demanava la duplicar esta carretera, i ara va fer-se una xapussa. Jo crec que això serà una xapussa. Bueno, i ja per últim, el tema del cementeri. El tema del cementeri, de la llum del cementeri, la veritat és que és molt important en tot el respecte als morts, a les persones que estan allí, és molt important, sobretot a 5 dies de que la gent vagi. Però realment ens han de plantejar si hem de fer política perquè ho veja la gent o política real. És a dir, jo personalment veig important el cementeri, però posar eixe carrer llum, no sé qui va a partir de les 8 de la nit al cementeri o qui va a les 3 del matí al cementeri. I no ho dic per res, és a dir, jo vaig discutir amb l'alcalde del poble on vaig néixer perquè l'home havia posat tot il·luminat fins a la porta del cementeri, van rejolar tot el cementeri per dins, va posar banquets i fins i tot n'hi ha d'aigua no potable, però hi va posar una conducció d'aigua potable al cementeri. La veritat és que no sé quanta gent n'hi haurà allí que necessita això serveis, i sí que sé que n'hi ha molta gent o aquests diners es podien ben bé gastar-se per als vius, en tot el respecte als morts. Per tant, simplement deixa constància. El cementeri té que tindre un manteniment i uns serveis mínims, però d'ahir a il·luminar per la nit el carrer o asfaltar quan realment només es va tanta quantitat de gent el dia Tots Sants, doncs pense que és un despilfarro, no procedeix. Simplement això, moltes gràcies i bona nit. Laura? Sí, a veure, diverses coses. Primer, hem recibit queixes dels veïns. No sé si s'està portant un control de quan toca netejar els contenedors, però a pesar de que ja no fa tanta calor, ens han arribat queixes de diverses zones del poble que no han vist en temps el camió de neteja, i és cert que entre que els mosquits en guany no se'n van ni ara que es comença a fer frescor i els contenedors no estan massa nets, més que res perquè tingueu en compte el tema de la neteja. Vale? Després, referent al tema del mercat de diumenges, vull que entendre que l'Ajuntament, per les paraules que ha dit Ramon, l'Ajuntament ha acabat el contracte laboral que tenia en la persona que feia de placero.
És que jo tenia entès que estava de vacances, per això era la pregunta, referent al placero. I després també volia comentar perquè el plenari passat se va prendre l'acord de lo de eixir-se'n de la Mancomunitat. L'alcalde en donar compte mos ha explicat que la Mancomunitat ha notificat l'anunci per a la publicació de... Però és que no m'ha quedat massa clar l'anunci, no sé quin és, realment no sabem, no tenim, bueno, o jo personalment no tinc clar el procediment, però no se tenia que demanar informe a la Diputació i se tenien que fer uns prèvits i després passar per el plenari de la Mancomunitat. I jo, la pregunta en si és, s'ha mantès, després de la comunicació per part de l'Ajuntament, s'ha mantès alguna reunió en la Mancomunitat o tenim clar alguna cosa sobre la liquidació que se té que durar a terme en el moment de la eixida de la Mancomunitat? Vale? I bueno, en referent, vaig ser també molt breu, no pensava dir res, però bueno, com a Ramon ha comentat algo del tema del consorci. Sabeu que en la comissió vam comentar de passar una moció que finalment per uns motius i per altres no s'ha passat. Jo sí que volia comentar dues coses. És cert que la tassa durant aquesta legislatura ha tingut anys de molta pujar, anys que ha baixat, anys que ha tornat a pujar. L'any va baixar, l'any següent tingué que pujar molt més per cobrir els gastos de l'any anterior perquè no s'havia fet una previsió correcta. I al marge que la tassa, pues lo que isca s'ha de pagar i no n'hi ha més. Pense que la feina dels ajuntaments, que igual no s'ha fet correctament durant la legislatura, és la pressió de que se donen les solucions als problemes que tenim. Jo realment, el que tu has comentat de lo de els informes ara que s'han de demanar, no sé si estem obligats per llei a fer aquests informes, però no crec que quantes tares s'han fet ara ha canviat la normativa per demanar-ho. Primera, parlem, segons has dit tu, de 30.000 euros que se van a tindre que pagar. ¿Vale? En quan ja n'hi ha, no és que han dit uno s'ha alçat un dia i ha dit ahir, és que este tema ja porta cola. I damunt de quant de plaç parlem, perquè s'han de fer uns informes de quant de plaç parlem. Entonces pense que lo que hem de fer des dels ajuntaments és exigir que sigam serios en el tema i que se prenga una decisió quant antes. O sea, que siga o así, però està massa estudiat i massa mirat. Si és que no mos fa falta els informes estos per llei. Ara, és el procediment que va prendre la decisió el marca que se té que tindre aquest informe, pues bueno, tindrem que esperar-se el temps que faci falta i gastar-se els diners que faci falta, però si realment no s'aixina, va ser el nostre punt de vista, pense que al final és un poquet de lo que han estat fent durant tota la legislatura, d'anar entretenint-nos quan la gent s'ha ficat un poquet més tensa, anem a fer no sé què i han passat els 4 anys i estem en el mateix punt que estàvem, que és lo que baix el nostre punt de vista és una vergonya que durant 4 anys estiguem en el mateix punt de partida. Vale? I en un primer punt de l'ordre del dia, yes. Vale, comencem. Antes que se me olvide, perquè si ho deixo pel final igual se me olvida, hi ha dos comentaris en el Facebook, en Prexi Preguntes. El primer comentari és un repetitiu, és un comentari repetitiu del pleno anterior, sobre la neteja dels carrers de la Rabassa. Bé, a partir d'aquell comentari, pues, bueno, jo ja vaig comentar així que més o menys en l'estiu se va passar diverses vegades a netejar i abans de preguntar-ho en el plenari passat, en setembre, també s'havia tornat a passar. Sí que és cert que quedava un carrer o dos que no se va passar perquè anàrem a veure-ho, per cerciorar-se realment de la queixa i efectivament el veí té raó, hi ha un parell de carrers que l'Ajuntament no ha passat per la raó que siga, se mos ha despistat o per la raó que siga. Li varen contestar a esta persona, jo li vaig contestar a la seva pregunta del pleno passat que l'Ajuntament aniria, avui, tal dia com avui,
ha manat a veure-ho, però encara no ha manat a netejar i a llevar la brossa. Per tant, continua dient el mateix, que en el moment puguem l'Ajuntament anirà a netejar i a llevar la brossa d'aixos dos carrers que més o menys estan en males condicions. Després hi ha un altre comentari sobre uns punts de llum en llumena públic en el carrer de l'Harmònica i els punts de llum que n'hi ha en les zones de, en colònies i en urbanitzacions és perquè s'han fet per part dels promotors que han fet les vivendes o en el cas de lo que he explicat abans del Pantano, de la Rabassa i de Verge de Montserrat, perquè s'han ficat en marxa una sèrie de programes per a poder-los fer. Si així estem parlant d'una colònia, i en este carrer no n'hi ha llum, serà perquè les promocions no han pogut fer-les o perquè no n'hi ha promocions. Així se parla, pareix que diu que el carrer pertanyeix a... És el camí de servidumbre, que és un carrer en el Pla General, realment és un carrer i així està aprovat i així ho contempla també la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, i pareix ser que en el comentari diu que és per culpa de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer el que no podem ficar llum ahir. No ho sé, és una cosa que tindrem que averiguar, perquè el comentari m'ha deixat una miqueta descol·locat, que mos deixen asfaltar, que mos deixen fer una cera, que mos deixen ficar una bionda i que no n'hi hagi cap possibilitat de ficar llum, és algo que me desquadra. Però jo crec que tindrà més que veure en el tema del PAI que en el tema de la Confederació, però bueno, ho mirarem i ho veurem. Bé, Pepe, el tema de la CV4615, evidentment, això és una qüestió de la Diputació. Nosaltres ni tenim competència ni mos pertoca, perquè ficar-se a netejar les voreres de les carreteres tenen que vindre les empreses que té la Diputació contratades a l'efecte i en tot el que comporta de perillositat en aquests casos, no? No sé, falta d'informació del mercat, no sé exactament si és per els veïns que ara poden aparcar millor o per lo menos en el carrer de Ponent que no n'hi ha mercat, o te refereixes als veïns de les empreses del carrer dels Obrers. No sé a qui te refereixes, però si te refereixes a les empreses, sí que estiguem mirant inclús a dos empresaris que tenen, podríem dir, venda al detall, li preguntarem si el diumenge tenien obert i mos digueren que no, i anarem a explicar-li seu. No sé exactament a quins altres veïns t'estàs referint. Bé, lo de la fibra, jo te vaig a comentar una coseta i Santi, si vol ampliar el que jo vaig a dir. Bé, Red Ibérica, ja ho han dit en altres ocasions, és la que té l'autorització de fa ja uns mesos, i Esvin ja té també diverses setmanes Esvin en el seu poder l'informe que ha fet el tècnic i evidentment l'informe per pagar les tasses. Igual que les paga Ibérica, les té que pagar Esvin. Mentre no se paguen les taxes, no n'hi ha autorització. I, evidentment, la llei contempla el que tu acabes de dir, encara que jo, per exemple, a nivell personal, estic totalment en contra que se tinguin que cablejar no dos, 22 cables de fibra òptica per les façanes del poble o per les conduccions de les eres on tinguem conducció de telefònica. Això és una barbaritat que no té nom, però bueno, la llei està ahí. I no sé si algun dia la canviaran, no ho sé. A lo millor quan se donen compte de que n'han ficat 50, encara que n'hi ha una norma que diu que per la fibra oscura podem fer contractes del primer que la fica i tal, però això es va quedar bé en la llei, després no se fa. ¿Vale? No se fan tantes coses perquè ningú fa els estudis econòmics que toquen. Jo també tinc la meva opinió de lo que passarà en tantes empreses de fibra òptica que en poquets temps, jo crec que al final alguna ho passarà mal. Dit això, el càlcul de les taxes, has deixat caure algo, Pepe, un poquet complicat i perillós, si tant és molt perillós. Has deixat caure que este senyor d'Esvin t'ha comentat que estem fent en l'Ajuntament algo de força per no donar-li o per tardar en donar-li l'autorització. Això no és cert. Totalment fals. I si esta empresa o el gerent d'esta empresa creu que és aixina, els tribunals de justícia estan per algo. Aixina de simple i aixina de clar. Se'n vagi als tribunals i que mos denuncia l'Ajuntament per inactivitat o per el que crega convenient. ¿Vale? I si ho ha dit pensant en l'import de la taxa,
pues el import de la taxa, el cálculo es el mateix. No es lo mateix el import de una casa de 2.000 metros cuadrados que una de la llicència d'obres que de una casa de 150 metros cuadrados. Vull dir, ahí n'hi ha una norma, se calcula i ho calcula el tècnic, i el tècnic és el que té que resoldre això, que ja ho ha resolt i se l'ha comunicat. El que sí que és de veres que a fecha d'avui, a mi almenys, no m'han dit que la tassa s'hagi pagat. Per tant, se li ha llamat l'atenció diverses vegades, la policia ha anat a cridar-li l'atenció diverses vegades i dona la sensació de que ve per les vesprades a última hora, els treballadors que estan per ahir no duen res identificatiu perquè no puguen saber què és d'esta empresa. Entonces està anant un poc, crec jo, i no està anant correctament, però quan pague la taxa, evidentment, com a qualsevol empresa de Montserrat, se li donarà l'autorització que corresponga quan corresponga. Del pressupost de les despeses de la Setmana Taurina, quan l'Ajuntament fa aquesta operació, que la fa en abril i la fa en febrer, en abril i en febrer fa la mateixa operació, l'ajuda que l'Ajuntament li dona a les dues penyes és pagar una factura de 800 euros, que normalment és del ramat que ve a treballar aquest cap de setmana. Això és l'ajuda que li fa l'Ajuntament. ¿Vale? No està en un conveni, no està com el conveni d'estiu, que són els 15.000 euros, ¿vale? Però l'ajuda que li dona l'Ajuntament és l'Ajuntament vos paga 800 euros i a partir d'ahí vosaltres feu el que tingueu que fer, l'alquiler de la plaça, que pot ser també una factura d'alquiler de barreres, depèn de l'any que ens diuen, doncs ens interessa que pagueu la factura del ramat o ens interessa que pagueu la factura del carafal. Més de 800 euros no. O sigui, si val 1.200, la diferència la pagaran ells. ¿Vale? Això és l'aportació que fa l'Ajuntament. 800 euros més IVA, que calculo que serà el total que has dit. Vull pensar que serà això més IVA. Bé, Joan, agrair també el condol de Carmen, com li ha dit a Pepe. El solar en els barracons. Vale, el solar dels barracons sí que en alguna comissió o en algun ple no vaig comentar que hi havia un poc de malestar per part d'un dels propietaris, però bueno, este malestar, pues, entre unes reunions i unes altres i algunes persones que me consta que han parlat en els propietaris, l'Ajuntament ha desestimat totes les factures que ens va presentar després de rescindir el contracte, perquè continua presentant-nos factures de lloguer. Nosaltres les vam tornar totes, les vam enviar a casa i aquestes factures no han entrat així en l'Ajuntament. Pues bueno, segons m'han dit, pareix que la cosa s'ha tranquil·litzat i que bueno, pareix que el que tenia plantejat o el que tenia previst, per almenys així no m'ho van fer saber farà unes setmanes, d'anar als tribunals i tal, pareix que això s'ha quedat en stand-by de moment i la cosa no va anar a més, pareix. ¿Vale? Això no vol dir que d'ací tres mesos torni a la batalla. Bé, lo dels pressupostos participatius te contesto el mateix que el pleno passat, el que has fet, el comentari que has fet avui de l'alcalde de València, de Joan Ribó. Pues bueno, jo l'he sentit les dues vegades, la primera quan ho ha dit i la segona quan ja he tingut que dir que, bueno, que això és una cosa testimonial i simbòlica, com en el Twitter podem ficar qualsevol que vulguem. ¿Vale? Això no és, les fórmules que se tinguin que arbitrar per a participar tenen que ser ferramentes que donen la garantia de la participació, evidentment electròniques i informàtiques, i per via web o via WhatsApp o per via el que vulgueu, però que siguin sèries i que siguin responsables a l'hora de donar els datos i que siguin reals aquests datos. Bé, lo de la 405, la CV 405, esta batalla, tots els que estem així sabem els anys que duguem en esta batalla. Hem conegut diferents projectes de rotonda de la Venta Cabrera, han conegut ja el final de la rotonda, que no era la que fa 7 o 8 anys o 9 se planteja. Vingué així fa uns anys també un equip d'enginyers que estigueren en contacte prou amb Josep, perquè estaven fent un avantprojecte, per lo menos, o una memòria per saber per on podien anar els tirs per a un desdoblament de la CV 405, i en la Diputació estarà segur i aquest document.
I ara, pues bueno, des de fa un parell d'anys per ací, pues bueno, que les notícies que ens han donat des d'entonces és que se replantegen solucions que estan en altres comunitats autònomes amb més densitat de població que nosaltres i en carreteres paregudes a aquestes, en carreteres comarcals o provincials que tenen una densitat de trànsit com la nostra, o a lo millor inclús algo més, i que, bueno, pues estan ficant en marxa aquestes solucions, solucions del 2+1 que diuen, i bueno, pues d'ací a Torrent se poden trobar en 4 llocs on anem en una espècie d'autovia i després passem a una i al revés igual. Entonces, sí que tenen clar totes les entrades en este projecte, sí que tenen clar que tenen que resoldre totes les entrades que n'hi hagin a camins rurals, a urbanitzacions o on corresponga. Això sí que ho tenen clar, així no ens ho vam comentar en la reunió de l'altre dia, però continuen apostant per esta solució. Evidentment, això també va produir expropiacions, etc, etc. Que n'hi ha un component que és el cost, pues segurament és més barat fer això que fer un desdoblament d'una carretera de 11 quilòmetres o aproximadament. No, perquè s'està plantejant des de Venta Cabrera al bypass, no s'està plantejant des del poble, sinó des de Venta Cabrera al bypass és el que s'està plantejant i és el que se plantejava també en el desdoblament de fa uns anys. Evidentment és més barat això, no sé fins a quin punt serà més barat, però bueno, serà més barat. I això és el comentari que te puc fer. Nosaltres, a nivell de reunions, tant en les reunions que han tingut en les dues obres que s'han fet així, quan han vingut alguns tècnics o ha vingut el diputat a veure les obres de la rotonda o les de l'entraeta del polígono de la Font de l'Hom, com en les reunions en la Diputació, nosaltres li ho hem dit. O sigui, a nivell polític li hem dit que jo, per exemple, pues, no comparteix aquesta solució. No comparteix aquesta solució perquè, bueno, pues perquè la dificultat que té la nostra carretera és una, la densitat que té de trànsit, i després, el que tu has dit, té molts accessos a aquesta carretera. Els accessos es tenen que resoldre en una solució o en altra. Ja veurem. Com ho faran? Doncs pues no ho sé. A veure el que dona de si este projecte, i a lo millor qui diu que este projecte també val caixó i se'n fa un altre. Vull dir, jo he conegut diferents rotondes de la Venda Cabrera, no dos, n'ha conegut 3 i 4 opcions de rotondes, i al final s'ha fet una macro rotonda. Pues bueno, dona solució la macro rotonda? Sí. Les altres dos peces que teníem donaven solucions? També. Vull dir, no sé si això al final serà l'últim projecte o l'antepenúltim, però bueno, que sàpies que el nostre malestar se li s'ha ficat damunt de la taula i se li s'ha explicat en este tema. Bueno, lo del cementeri. La llum del cementeri se va ficar quan se va fer el polígon industrial. ¿Vale? Se va ficar quan se va fer el polígon industrial. Se ficaren les 8 o 9 faroles que n'hi ha allí en el cementeri, o 11, no sé exactament les que n'hi ha. Tingueren problemes en zones on hi havia faroles d'aquest tipus que ens havien fet actes vandàlics o per la raó que siga, o feia falta ficar-les, i varen llevar la part de dalt, el que és la bola de la farola, i se l'enduguerem a un altre lloc. I ha estat el carrer del cementeri, de l'entrada del cementeri, pues haurà estat, pot haver estat tranquil·lament 8 o 9 o 10 anys, no sé, 7 o 8 anys segur, sense llum, en una farola al principi, en la porta, me referís, en la porta. Bueno, i ara s'ha tingut en consideració de que s'han comprat uns capçals, que ja no són les boles estes que teníem perquè tampoc les fabriquen, i s'ha fet una renovació, que també ho ha explicat Ramon fa un parell de mesos, en el parc de la Groix, en el parc de la Groix són en negre i així són en blanc, perquè pensem que eixa solució lumínica, en LEDs evidentment, no en bombetes LED, sinó ja preparar la farola en la luminària en LED, pot servir per a altres parcs i per a altres zones. Quan ara se fica en marxa la subvenció que tenim que ficar dels parcs que tenim en el SOM, en el projecte de la Diputació, no? Que encara no ens l'han aprovat en la DIPU i estem esperant que ens l'aproven per poder-lo executar. Bueno, pues, si farem falta per un altre lloc, no dubtes que se llevaran aquests caps i se durin a un altre lloc. Vull dir, no se trata de que ara vinga tots anys i vulguem ahir ficar llum i tal, no se trata d'això.
que ho pugues pensar, me pareix bé, però que no ho han fet en aquest plan, perquè per la nit no hi ha la gent, a aquestes hores no va. I això és la contestació que... Vale. Laura, queixes veïnals sobre el control de neteja dels contenedors. Vale. Els contenedors, des de fa ja 2 o 3 anys, que ja no estem netejant-los en el camió famós, este que és un camió Llavaora o Llavaor, de contenedors, de Llava contenedors. Pareix ser que ens han fet alguna proposta, que si vol Ramon després l'explica un poc millor. Ens fan una proposta per part de l'empresa que és que venen en una càrxer machina prou semi-industrial, i interessa més i les condueix més i se neteja millor en la càrxer per dins i per fora que en el llavacontenedors. El llavacontenedors al final dins del camió sempre està la mateixa aigua, si no van a cuidar-la, i l'aigua pues, en 3 o 4 o 5 contenedors pues, allò serà un desastre, no? Perquè si al final fa el que té que fer, pues, tot el que pugui quedar per dins, més ressequit o el que siga, ho tirarà fora i això se quedarà dins del camió. Que tenim que vigilar-ho més? Pues, segurament, i de fet pues, no fa molt que estiguem comentant-ho. Tenim també una neteja pendent dels contenedors soterrats, de la base dels contenedors soterrats, perquè això ho tenim que fer nosaltres, i aquesta neteja està pendent, i insistirem i farem el que tinguem que fer per a que se netegin de la millor manera possible. Però si la gent espera a veure el camió que ja va als contenedors, ja fa per lo menos 2 anys o quasi 3 ja, que estan venint en un equip, ve en un camionet, ve en una càrxer que duen un depòsit d'aigua, i l'aigua que se tira és poca, se queda en terra, evidentment, però en poquetes hores se seca el carrer. Santiago està de vacacions. Santiago Paniagua està de vacacions perquè se li devien dies de vacacions i crec que acaba, no sé si acaba a finals de novembre o per ahir, les vacances. ¿Vale? Li donaren l'opció de cobrar-les si estava d'acord, i va preferir fer-les, jo entenc també perquè li interessa per la cotització que et pugui tindre d'un mes o mes i mig o el que sigui. Evidentment, Santiago ja no va a tornar al mercat. Si encara no està de baixa, perquè està disfrutant vacances, però quan s'acaben les vacances se li donarà el finiquito i deixarà d'estar en la plantilla de l'Ajuntament. Bé, la Mancomunitat. Crec recordar que el procediment, si no me falla, és publicació en el boletí oficial, a partir d'ahí sol·licitud d'informe a la Diputació, i a partir d'ahí ens hem de presentar una liquidació a l'Ajuntament en la que nosaltres pues, direm si estem d'acord o no, o hi haurà un procés de negociació. I ja no va a ningú plenari de la Mancomunitat. O sigui, no, nosaltres la decisió que prenim se la traslladem a la Mancomunitat perquè s'enceti primer la publicació en el BOC, segon pas, quan estigui publicat en el BOC, jo crec que és paral·lel, pot anar en paral·lel, si no estic equivocat, li enviaran la sol·licitud d'informe a la Diputació, i a partir d'ahí se tindrà que anar preparant la liquidació que ens tindrà que presentar la Diputació, la Mancomunitat de la Vall dels Alcalans. I això és un poc el procés, i ara en aquest moment no sé si estan treballant en la liquidació. A mi ningú m'ha dit res ni m'han comentat res. A la setmana que ve li podem pegar un toc al secretari i al president, i tampoc m'han cridat per demanar-me explicacions ni res, ni el president, ni l'alcaldessa de Montroi, ni l'alcalde de Real. Bueno, del tema de la taxa en termes generals, un poc en el que has explicat el consorci en termes generals, pues, jo puc estar d'acord en el que has dit, perquè evidentment pues, els gastos són els que són, les despeses són les que són, i al final pot apujar o pot abaixar. Però l'important és que el tren pues, va a una velocitat... no va de creuer, va a velocitat d'un tren dels anys 40. Entonces, pues sí, per unes raons o per altres, pues cadascú en cada moment, pues igual tindrà que entonar el mea culpa, cadascú en cada moment, en cada ajuntament, i sobretot pues un poc on estan dilucidant-se ara
El debat està entre Guadassuar i Tous, en alguns ajuntaments també que volen presentar al·legacions. M'imagino que serà, depèn de on se decidisca, no?, fer l'abocador. Un poc és el que jo interprete de lo que escolte per ahí. I crec que he contestat ja tot. Passaríem als... No, vols dir alguna cosa dels 20, de la fibra, Santi? Ho és aclarir-se. A veure si queda clar ja el tema de la fibra, perquè ja he vist diverses vegades ja el tema sí, este. Sí. Igual que hi ha cables de telefònica i tu després pots contratar en qualsevol altre comercialitzador al servei de telefònica, o per exemple Iberdrola, en la fibra es pot fer el mateix. De fet, jo sé que Orange ja d'alguna manera està esperant que s'acabi de instal·lar la fibra per arribar a acords en aquesta empresa per a poder utilitzar la fibra oscura, que és la que s'obliga per llei a instal·lar per a poder utilitzar altres companyies la fibra, la instal·lació de fibra. S'intenta d'alguna manera en això és que no se creen duplicacions en les instal·lacions. Així tot, la llei està ara no està tan tancada com pugui estar en la part de telefònica, que ara se'n recordeu que ara les companyies de telefònica tenen que compartir torre i tot això, perquè abans cada un ficava la torre en molia. Pues bueno, la fibra sí que s'obliga a que se fique una instal·lació doble, que és la fibra oscura que diguem, però d'alguna manera podia vindre si qualsevol instal·lar fibra. O sigui, no són les 20, sinó de fet n'hi ha una altra tercera que també se volia instal·lar. Sí, n'hi ha una altra sol·licitud. Entonces, en principi no n'hi havia fibra a Montserrat i el que vam fer nosaltres serà monetitzar-se perquè volien fibra. Santi, arrima't el micro. Se sent de sobra. Vale. I lo que no n'hi havia fibra a Montserrat i estiguem dient, bueno, ponem fibra, no? N'hi ha pobles per ahí que tenen fibra, nosaltres no tenim fibra. I lo que vam fer va ser convidar a empreses, però lo que tenien clar és que sols volíem una instal·lació de fibra. Sabíem que la llei es permetís instal·lar diverses instal·lacions de fibra, 1, 2, 24, com deia José María. Però nosaltres considerem que, primer, per al bé del poble, una instal·lació física de fibra seria suficient. I després, per no estar cablejant contínuament totes les façanes. I després, per una altra banda, per una qüestió de rentabilitat. Considerem que la fibra, el que és la instal·lació de la fibra, tenia que ser suficientment rentable, com perquè això tinguera projecció a futur i poguera aquesta empresa que instal·la la fibra pues, ampliar el terme, fer inversions, col·laborar en el poble, patrocinant l'equip de bàsquet, de la música de càmera, etc. No? I que la competència vinguera en la comercialització de la fibra. O sea, és un instal·lador, Iberdrola, per ficar el símil, Iberdrola és el que instal·la la fibra, no? Entre cometes, seria en aquest cas, i Som Energia és el que te comercialitza la llum. No? O sea, seria un poc el cas o el paradigma que volíem nosaltres aplicar a Montserrat. I, evidentment, els ho vam dir. Els ho vam dir als competidors, en aquest cas, els vam dir que nosaltres volíem que n'hi haguera sols una instal·lació de fibra. Vam fer una enquesta a les tres empreses, la tercera empresa se retirà i se queda aquesta empresa que tu dius, és Bit i Iberia de Redes. Els vam demanar una enquesta de diverses coses tècniques, de com solucionaria això, etc. I al final ens agrada més les respostes que ens dona Ibérica. Però què passa? Que l'altra empresa no va admitir això. O sigui, entrar a concursar, diguem, entre cometes, perquè no és legal la mesura que la llei te permetís instal·lar fibra a qui li dona la gana, però sí que entra a jugar en aquest concurs, diguem, però després no va acceptar el resultat. Entonces, pues, per motu propio, va començar a instal·lar fibra i quan tenia que paralitzar perquè no tenia tota la documentació en regla. No podem limitar-li a que... No podem prohibir-li que instal·li la fibra, perquè la llei li deixa. Ara, el que sí que podem fer és demanar-li la documentació que toca. No? Però vinc a dir-te que no és una qüestió de que no vulguem competitivitat de la fibra. Clar que volem competitivitat de la fibra, però a nivell de comercialització. El que no volem tampoc és que n'hi hagi tres empreses de fibra o quatre empreses de fibra i que dintre quatre mesos o dintre dos anys pues no guanyen diners i se'n vagin i el servei sigui pèssim. No? Això és el que no volem. El que volem, d'alguna manera, el que voldríem, que clar, el que voldríem, perquè no podem fer-ho, el que voldríem és que la empresa que instal·la la fibra pues, sigui una empresa que fos rentable, la empresa fora la fibra,
que poguera després ampliar a les urbanitzacions i fer inversions en les, perquè clar, i prolongar la fibra, dur la fibra a les urbanitzacions no és barat, perquè és una inversió per pocs abonats, etc. O sigui, que tingui una política que ens cobrirà tot, no només el cobollet, no només el bo que és per ahí baix, sinó que cobrirà la part de l'antiga, que desplegaran les urbanitzacions, etc. I això és un poc la política que nosaltres hem trasladat. No prohibim a ningú, evidentment, perquè ahí està la qüestió, però sí que hem trasladat que no volem duplicació en les instal·lacions d'infraestructures. No volem que vinga una altra persona, una altra empresa a instal·lar una altra red de mitja tensió, ni volem que vinga una altra empresa a instal·lar gas, perquè ja tenim una, ni volem que vinga una altra empresa a cablejar telefònica. Que no, que el que tenen que fer és ficar-se d'acord i en el servei competir. I això és un poc el que ha passat. Bé, segon torn de paraules. Paz, Pepe. Bueno, agrair les explicacions que m'han donat, ha quedat perfectament clar. El que passa és clar, tira de menys ara que només n'hi ha que una comercialitzadora. És bo que no arriba d'acords en l'altra. I el que no es legal del tot, i el que suposa que es legal del tot, perquè ara, per exemple, el que estava dient d'Orans, vamos, positivament, que s'ha fet d'alguna manera que s'acaba de desplegar, que ha dit que s'ha fet d'acord. De la fibra oscura. El preu està pactat, està regulat. Això, agraïm-te l'explicació perquè ha quedat prou clar i que si no el tramitaré a aquesta gent perquè ho sàpiga, perquè clar, les preguntes són contínues. Sí, però bueno, ara també ho sé jo, que és el que me pregunten i ho sé. Sí, sí, que se dice que habéis penchat i que tengan un marrón ahí. Claro. I perquè aquesta empresa ha presentat un informe de debilitat econòmica, un projecte per a l'organització, o sea, no és 20, sinó que estan ara. Això ho han presentat i estarà tot d'acord. Sí, sí. Per la... Per telefònica, pues clar, tu imagina que si no tens rentable, pues la qualitat tu intentaràs estalviar d'ahí i del servei se depreciarà el servei. El que volem és que per només aquesta part estigui cobert. Després, si volen competir en paquet de televisió de més velocitat, menys no sé què, pues ja s'apanyaran ahí en aquest sentit, però un poquet la intenció nostra sí, sí, i l'hem transmitit. Ara, que no volen acceptar el nostre punt de vista, que volen instal·lar fibra, doncs, bueno, pues instal·lar fibra, què anem a fer? Dime, Pepe. I després era, bueno, ja ho has contestat tu, el tema del cementari, perquè el que ells van, crec que això no ho ha contestat, és que en hivern se fa molt pront de nit, i els soterrats la mania que tenen de fer-se per la vespre. Saps? Jo ja he tingut que anar alguns, i si t'esperes un poc més que és més allegat a la punta o el que siga, quan tises vas a fosques. Jo sí que veig bé aquesta inversió que ha fet l'Ajuntament en el camí de cementeri a condicionar-lo, perquè entès, ja està ètric en l'ambient com perquè damunt estigui a fosc, saps? I és un poquet, saps? I això m'agrada, sí que la vegem positiva i damunt creguem que és necessari. I després m'agradaria fer una puntualització, perquè jo al final uno té que estar a gust en mi mateixa. Volia explicar un poc el sentit del vot de més tranquil·litat que hem fet del tema de la parcel·la de Benedicto, no? Perquè parlàrem i vam dir que nosaltres estaríem a favor i després he votat l'abstenció, no? Ara que sento tots més tranquils i més relaxat, volia explicar-vos el següent, molt curtet. Nosaltres considerem que estem així no per a fer gastar més diners al poble des que toca, i quan acceptarem el tema de votar la situació de la sentència és per això, perquè és una sentència judicial i comprenem que allargar-ho més el temps és fer gastar diners en vano al poble, no? I en això pues, sí que votaríeu el recolzament nostre a tot això. El que passa que en aquests moments, encara que és un tema que sempre portem senyor alcalde i jo peleant del tema d'urbanisme, són aquests xicotets punts en els que jo trago un poquet la reivindicació de que s'haver pogut fer millor en un passat, no?
no estic ficant el dit acusador ni del món de José María, ni de Gallard, ni inclús de Benedicto. Hi ha un moment de negoci important que la gent vulgui, pugui aprofitar-ho, i és lícit que ho aprove, no? Intente fer-ho. Però sí que nosaltres considerem que en aquests casos ara és quan tenim que recordar, i més quan ara estan tornant a pujar els preus d'alquilers, la gent també apreguent un poc el nord del urbanístic, i volem recordar que d'aquells polvos llegaven aquests lobos. Llavors, el sentit no era causar un perjuí a l'Ajuntament perquè no econòmic, diguem que no a l'execució de la sentència, sinó el que volíem és ficar el foc d'atenció en aquest moment i en aquesta forma d'actuar d'alguns inversors i alguns especuladors que venien al poble i que sembla que l'únic motiu que les manejava era el tema de guanyar diners a costa de tot. Llavors, i serà el sentit, i per això hem votat l'abstenció quan en la comissió van votar a favor, no? I serà... Volia quedar-me a gust explicant-ho, espero que ho vaig a quedar clar. Molt bé. Bé, moltes gràcies. Joan, segon torn. Sí, no és ninguna pregunta, però sí contestar-li al company Pepe que és cert, el cementeri és important, però si comptes per probabilitat, els mesos que pugui ser algun enterro tard, des del mes de novembre fins al mes de febrer, són 3 mesos, algun enterro. Si se'n moren en el poble al mes 3-4 persones, es pot afectar a 5 persones, 6 persones, si vols 7 persones en tot l'any. I el dic que en el poble, en el terme, hi ha molts carrers que viuen molta gent i no tenen llum. Molt bé. Manolo. Jo volia fer una pregunta perquè això no m'ha quedat molt clar, Ramon. Antes, no sé si se deixen que dir que van asfaltar el carrer d'eixida del cementeri, però crec que has dit que el van asfaltar ara. Saps més o menys quan hi estarà, perquè en les fetges que estem està controlat, està controlat. Sí, si allí, està dir, està controlat. Està controlat. Ara contestem, tranquil. Més coses, Manolo? No, era simplement això, que tinguereu en compte organitzar-ho, perquè és ara, quan més afluència de gent n'hi ha, entonces, clar, quan se fan obres sempre s'ha de tenir un poc de caos, no? Entonces... Segon torn, Laura. Sí. Jo, només que se m'ha oblidat antes preguntar-ho, entenc que quan no hem passat en este plenari del mes d'octubre ninguna revisió de les taxes per l'any que ve és perquè tot seguís igual per al pressupost de l'any que ve. I lo del tema de la neteja dels contenedors és possible que se junte tot, però realment sí que si quan vas al contenedor sí que notes que fan olor. I lo de la carxa que has comentat, per fora ho tinc clar, però per dins, l'aigua se queda dins igual o volteja en el contenedor? És que no el volteja. Sí, vale, sí, vale, sí, és que volten. Dic, si no és l'aigua, es no. Queda igual retinguda. Jo és que no ha donat la casualitat que hagi coincidit veient el procediment. I en principi, bueno, lo del tema del consorci no fa falta pegar-li més voltes perquè és... El consorci, ja veurem. El tema del consorci no fa falta pegar-li més voltes. Lo que està clar és que a banda de tots els informes ara que hem d'esperar-se a no sé què, lo que tu has dit, això no ho anem a evitar. O sea, quan al final la direcció de Windia o la Keniasca prenga la determinació, me dona igual que siga Guadassuar, que podia estar fet 8 anys, o que siga Tous, els pobles més... va haver una reacció dels veïns. Me dona igual que se facin 433 informes. I això va demorar el procediment, però és que això no ho podem salvar. El que sí que podem salvar és dir, va, sí, perquè se té que ficar la carne sobre l'assador i prendre la decisió i va... I en política passa això, que a vegades et toquen a fer coses boniques i que t'agraden molt i a vegades et toca prendre decisions més complicades i se tenen que prendre, perquè el que has comentat tu, José María, de la reacció veïnal de les al·legacions, és que això no ho anem a evitar. Això no ho anem a evitar, siga aunque estiguem d'ací 15 anys fent informes, quan diguem ahir, i esa reacció l'anem a tindre igual, i és una demora, que això no ho podem salvar. Molt bé. Bé, els comentaris de Pepe i Joan han sigut un poc entre vosaltres, l'aclaració de Santi.
Manolo, si recordeu, i si no us passeu memòria, en el pressupost del 2018 en inversions, en recursos ordinaris, n'hi ha 15.000 euros per asfaltar el tros que va de l'eixida del cementeri cap a la carretera. Ens quedaria, per l'any que ve, per quan se puga, el tros que queda del cementeri al camí vell de Montroi, i així ja tancarem un poc i aquest cercle, encara que estiga dins del pa i del polígon i tot el tinglau este ara en el nou pla general. Si no passa res, es faltarà demà. Si no passa res, es faltarà demà, i això en menys d'un dia ho tenen fet. Són 500 metres lineals, no arribarà. 600 metres lineals en una màquina d'aquestes grans de distribuir asfalt, ja està, no té més problema. Així és la previsió, sí, que se faci demà a primera hora i per tot el dia que s'acabi. El motiu per el qual, que no ve el cas però vos l'explico, el motiu per el qual retardar tant estos 15.000 euros, perquè si estan en el pressupost des de gener o febrer, doncs veig si s'haurà pogut fer, no? És que, com es varen adjudicar els 38.000 euros del pla de pluges i s'estan fent els treballs dels camins del pla de pluges dels 38.000 euros des de fa ja aproximadament un mes o mes i mig, podria haver adelantat algo més si la pluja de l'altre dia no haverà ocorregut, per a que no mos costarà més diners este asfalt i vindre a posta a fer això, diguem, bueno, pues quan vinguen a fer els camins del pla de pluges, que vinguen i les mateixes màquines que vinguen al cementeri. Claro, van passant les setmanes, van passant els mesos, el pla de pluges també s'ha de justificar d'ací 4 dies, com aquell que diu, i anem ja tots contra la llanxa. Vale, però sí, sí. Però en principi, si no n'hi ha alguna desgràcia en alguna màquina demà que s'averia o passa qualsevol cosa, en principi demà se queda. La revisió de taxes, no, en principi no se plantegem revisar a l'alça ni a la baixa ninguna taxa, per això ja no ho varen contemplar, no han hagut estudis ni han hagut expedients al respecte. I el tema dels contenedors, pues continuarem el que t'ha dit abans, farem la gestió, insistirem i adelante. Bé, Regina? Sí. Uy, sí, o sea, está súper farro, de veres. Sí, bueno, estaba esperando un poquillo también para serenarme. Simplemente como socialista y como feminista, volia agrair a los companys que heu tingut paraules de boniques a la companya Carmen Albors, donar-vos l'agraïment. Encara estem tots molt, molt sensibles, perquè encara que ho esperàvem, tots els que estàvem al seu voltant, sempre te pilla, mai te ve bé, no? Que això passe. Però sí que des d'ací no podia, encara que me coste, no podia deixar de dir que bueno, no només la família socialista perd a una gran política i a una gran persona, sinó que també el que és el teixit associatiu i el feminisme i la política en general la perd, perquè totes les persones que estem en política i en el teixit associatiu per fer avançar la societat i per voler intentar o fer lo possible per fer una societat més igualitària, teníem una referent en Carmen Albors. Sigues de la ideologia que sigues, ella sempre era un referent, perquè poques persones, o jo no n'he conegut pràcticament, poques persones han anat tan avançades al seu temps com ella, poquíssimes persones. Aleshores, crec que és un dol compartit per tots i no podia deixar de dir-ho així i d'agrair-vos-ho. Gràcies. Molt bé, pues Ramon, vol acabar. Sí, bueno, només dir-li el tema del consorci de la Boca Or, perquè ahí n'hi ha molts més problemes, això ja vos ho anticip. No se va acabar esta legislatura. Lo que sí que vaig a dir és allò que mos digui el secretari autonòmic de Medi Ambient, que ara no està. Julià Álvaro. Ara n'hi ha un altre. Aquell home digui que la normativa europea
marcava que el 2020, això tenia que estar clar, 2020, i que recordar que el poder decisori el té la Conselleria i la Diputació, que tenen el 51% de l'any. És a dir, tots els que anem allà podrem cantar missa. Quan ells diguin això ahir, anirem. I les al·legacions, jo no sé, sé que n'hi van haver. Per part de veïns, no ho sé, però per part d'ajuntaments, dependrà d'on caiga, el del costat va muntar-la. Perquè se nota en l'ambient, ¿vale? Perquè jo no sé molt bé per què, perquè sembla ser que hi ha una xicoteta guerra que està una miqueta per damunt de qualsevol ideologia en eixa zona, que estem parlant. Ho notes en l'ambient, no? I jo també soc del pensament de que és una cosa que està retardant molt, que sembla ser que ve de molt darrere i que, òbviament, pues, no sé, crec que en un moment donat, pues, el que passa que quan se començava esta legislatura, el president del Consorci, l'home, pues, ja va dir que la seva voluntat, i pensava que eren de la majoria, pues, era que quan s'arribi a un punt que siga en el consens de tots, no? I que si això costava un poc més, pues, el que passa que si poquet, pues, t'has tirat una miqueta més del compte, entenc jo també, eh? Jo també ho entenc així, no? O sea, que... Però bé, és el que n'hi ha, no? O sea, no anem així a, jo que sé, a tallar-se les venes. Res més. Això. Bé, pues donem per acabat el plenari d'avui. Molt bona nit, moltes gràcies per haver-nos vist per la televisió i a vosaltres també. Gràcies, bona nit. Gràcies.